Pedro Sánchez, jo diria que és el polític espanyol més cínic des de l'any 1975. I dic cínic perquè si agafem el diccionari Fabra la paraula cinisme doncs és relatiu a la persona que no creu en la rectitud i en la sinceritat. I la RAE, el diccionari de la RAE, és més contundent encara. Diu que tiene desvergüenza en el mentir. I només cal agafar 3 titulars que recordarem tots. No pactarem Bildu, t'ho dic 5 o 20 vegades. Això ho va dir públicament, si no recordo malament, a la televisió de Navarra. Si tingués un ministre de Podemos amb un govern de coalició, no dormiria ni una nit, com el 95% dels espanyols. A l'octubre del 18, si no recordo malament, va dir que el que va passar a Catalunya a l'octubre no era sedició, era rebel·lió. O sigui, ja al màxim de tot. I després ha fet el que ha fet amb el delicte de la sedició. Ara, Pedro Sánchez aquí sí que li reconeix una cosa. És el personatge, el tipus que sap jugar millor amb la política catalana. Perquè és l'individu que, gràcies a aquest cinisme, suposo també, que ha agafat i ha sabut aprofitar millor les debilitats de l'independentisme, que és la divisió. I ell s'ha situat al centre i estira i afluixa el dogal. I, per tant, Catalunya està en aquesta situació. Ara, també entenc una cosa. La política espanyola està en una situació, i no és cap elogi, però si no és a base d'aquest cinisme, és, evidentment, impossible de sobreviure.